el que més mal fa de la derrota a Saragossa va ser la contundència del resultat i la manera com el Deportiu Aragón va fer patir a l'equip badaloní. En atac, els escapulats no van tenir el seu millor partit, però van generar diverses ocasions per marcar. En canvi, a l'hora de defensar-se, tot l'equip va patir més del compte i el marcador va poder ser encara més ampli. Aquesta setmana ha de servir per recuperar-se i demostrar diumenge vinent al Zira que només va ser un mal dia. No hay que olvidarse que hemos salido de una situación muy mala y ahora habíamos levantado cabeza, el equipo está bien. Es una piedra más, pero bueno, esto es lo que tiene. En 7 días tenemos la revancha y tocará ir a ganar. L'argentí Facu García, que va ser expulsat injustament, haurà de complir diumenge vinent un partit de sanció.